Ja ho veuràs. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent. Tant ho fan i tant s'ho feia. Bon cop de fal, seguidors de la terra. Bon cop de fal. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta quan arribi un altre junt. Esmolar ben bé les eines, bon cop de fals defensors de la terra, bon cop de fals, que tremoli l'enemic en sentida nostra pena. Quan seguem espigues d'or, segarem també cadenes. Bon cop de fals, seguidors de la terra. Bon cop de fals. Senyor, visca Catalunya! Viure! No sabia que ella la palla a cara. Visca els segadors de Santa Malla. De la Plana de Vic. Santa Malla. I ara, la dels segadors, El capdavanter. capdavanter, vinga. La d'Embarrina. Oh. El dia de Sant Joan, n'és un dia molt alegre, n'és un dia molt alegre. I els companys me'ls van dient, Joan, per què no t'alegres? Joan, per què no t'alegres? Com voleu que m'alegri jo, me n'ha enamorat l'amor meva, Molt bé! Aquesta de què seria aquesta? Aquesta cantava anant a segar a plegar i sentia que... Però... Com que era per Sant Joan i això, i segàvem. I alguna de quan estava segant, saps? Perquè...